la gallina. Com és la gallina? Tenen cresta i també tenen papada i també tenen dos dits, dos potes i tres dits cap endarrere i un cap endavant. Tenen les dues pates, tenen cua, tenen ales i tenen bec. Tenen el cos ple de plomes. Les gallines són rosa, blanques, picoteres i negres. Els galls tenen esperó. També tenen cresta gran i també la cua gran. La família de la gallina és el gall i el pollet. Els galls fan quiquiriqui, els polets fan piu-piu, les gallines fan coc. Les gallines són ovípares i els pollets tarden 21 dies sortint de l'ou. Les gallines mengen cucs, insectes, plantes i les gallines els agrada molt la planta bòlbus. Vinga, Sara. Les gallines viuen al galliner i tenen una habitació pels pollets. Està afinat? Vinga, Mireia. El terra del galliner té la pala. Com els dels gallines? Això ho poden ser blancs o rojos. També poden fer operats o gruix i fruites. La carn no pot pujar.